bueno, no m'ha passat mai, però voldria saber que en cas de que el meu fill es begués el pot de Piretal, què hauria de fer? El més típic és que el nen accedeixi a la medicació i se la begui com si fos un refresc. Pot ser És que, dolç, de color vermell, Clar. la textura ideal. Nosaltres probablement ens donem en compte perquè el nen no amaga l'ampolla, no la fica perquè no la veiem. Probablement estarà por ahí, en algun lloc de la casa, i nosaltres veurem que està buit. No? Llavors, la idea és saber què ha passat amb aquest Piretal. Te l'has begut, l'ha tirat a les plantes, a les plantes, no? Que seria l'ideal. I si nosaltres tenim una sospita clara de que se l'ha begut, doncs saber quan s'ha begut. Agafem el pot, o agafem el que creiem que s'ha pres i anem ràpid al primer servei d'urgències que trobem, no? O truquem al 061 i ho comentem. Creiem que s'ha pres tanta cosa amb aquest potet que té aquesta concentració. Ja ens ho posa el potet i ens anirem fent preguntes. No? Doncs de quan és el pot? Doncs de 100 mil·lilitres. I quina concentració posa que té? El que tingui. No? Llavors, per què ens serveix això a nosaltres? Doncs ens serveix per saber si aquesta dosi que s'ha pres el teu fill o la teva filla doncs és realment potencialment mortal o potencialment tòxica o simplement li farà mal la panxa i tindrà diarrees i ja està. I el més habitual és determinar quina quantitat de paracetamol hi ha en el sistema, no? Quanta quantitat hi ha en aquest fetge. Vale. Llavors, normalment el que fan és fer una analítica per veure els nivells de paracetamol en sang. Vale. Llavors, ens fa una miqueta la idea de saber estic a temps o ja no estic a temps de treure aquest paracetamol de l'estómac i ja l'haig de treure de la sang. Vale. Exacte. Ja s'ha absorbit i ja està a la sang i llavors hi ha un problema aquí, complicat. Hi ha una notícia bona que és que hi ha un antídot per revertir els efectes del paracetamol i és un antídot superinocu, o sigui que no fa mal, no fa cap efecte secundari important. I si està a l'estómac, llavors s'hauria de buidar l'estómac? Bueno, normalment el que es fa és posar un tubet que va des del nas fins a l'estómac i o s'intenta buidar, que bueno, al ser líquid és complicat perquè s'absorbeix molt ràpid, o a vegades s'utilitza una cosa que es diu carboactiu, que és com una esponja, és com si fos això del micro, d'acord? El que fa és xupar tot això, tots aquests tòxics, llavors evita que l'estómac els absorbeixi. Qüestió de salut, un podcast que no mata.